és una norma que ataca a la capa més baixa socialment. És a dir, tu no tens recursos, per tant, no pots contaminar. La tabla rasa és aquesta, però és que, a més, tampoc ningú ha demostrat que un cotxe dels molts que tenim dintre de la plataforma, que són cotxes amb pocs cavalls, com un Seat Marbella, un Peugeot 205, un Renault Clio, que tenen 15, 18, 20 anys, siguin més contaminants que aquests nous suburbans. L'etiquetatge que ha fet la Direcció General de Trànsit no es correspon amb la realitat. Ha fet un etiquetatge establint que hi ha uns cotxes que compleixen una norma Euro X, però a més uns anys de matriculació. Llavors es troben molta gent que per uns mesos el seu cotxe té etiqueta i altres per uns mesos no, el mateix model, el mateix motor, etc. És una classificació que s'ha fet sense ton ni son, és a dir, perquè hi ha cotxes que pertanyen a el que es va descobrir com el Dieselgate, que tenen etiqueta i poden circular i ningú els medeix. És a dir, estan fent cas de les medicions que ha fet un fabricant. Demanem una cosa molt senzilla, que és, ja que tenim unes estacions d'ITV, per què no demanem a les estacions d'ITV que medeixin individualment tots els cotxes amb tots els gasos nocius? Llavors podrem saber quin cotxe contamina què.